La ministra, que coneix perfectament el problema d'infrafinançament valencià, perquè ella també ha sigut consellera d'Hisenda d'Andalusia i també pateix infrafinançament, que diga que Compromís inventa els problemes. Escolte, el que estem reclamant és una cosa absolutament justa, és a dir, que els que estem per baix en finançament, que ens anivellen a la mitjana, que això no és tan car i és lògic, per a que els valencians puguem tindre les mateixes armes, les mateixes oportunitats d'ajudar a les persones i de poder combatre aquesta epidèmia. Crec que la nostra ha sigut una posició absolutament raonable, que compartís tota la societat valenciana, tot l'espectre polític valencià, i crec que la ministra no ha estat a l'altura, i així crec que no és la millor manera de confiar en aquest govern. Señor Baldoví, conforme a esa respuesta, a esos retrets que le ha hecho la ministra de Hisenda, María Jesús Montero, ¿això pot tindre alguna consecuencia en la postura de Compromís cap al sentit en la votació a una possible quinta pròrroga de l'estat d'alarma? Pues si la ministra no entén que els valencians necessitem els mateixos recursos que la mitjana per a poder combatre aquesta epidèmia, si no és capaç d'entendre això, si va a repartir aquests 16.000 milions amb uns criteris que perjudicaran clarament els valencians, doncs evidentment, Compromís, tenim esta vesprada una reunió i es plantejarem donar o no suport a aquesta pròrroga de l'estat d'alarma i donar o no suport a un govern que diu que ens inventem problemes que estan absolutament assumits pel conjunt de la societat i que el propi president i la pròpia ministra coneixen de primera mà. Cabria, per tant, senyor Baldoví, una postura a canviar del sí que sempre han donat a aquesta pròrroga de l'estat d'alarma a una abstenció, inclús a votar en contra? Cabria canviar la postura de Compromís i, per tant, no recolzar ni el govern ni recolzar la pròxima pròrroga de l'estat d'alarma. En definitiva, el que creguem és que els valencians necessitem respecte. Respecte. No volem més que ningú. Volem el que té la mitjana per a poder combatre. Nosaltres, amb més diners, amb un infrafinançament, sent una comunitat autònoma més pobra que moltes altres, contribuïm al fons de solidaritat per damunt, som els que més contribuïm, i a més fem un esforç en sanitat per damunt de comunitats més riques i millor finançades. Per tant, jo crec que la resposta avui de la ministra és absolutament impresentable. Sap vostè que el govern espanyol està en dificultats per a traure avant i ser estat d'alarma? Se va comprovar la setmana passada en la votació molt ajustada. En cas de que canviï el criteri de Compromís, estaria molt més difícil poder prorrogar l'estat d'alarma. Bueno, pues ja sap el govern el que té que fer. El que té que fer és negociar i, evidentment, en actituds com les d'avui, probablement es dificulta molt la negociació. Perquè, escolta, és que no estem parlant de diners. Estem parlant de recursos públics per a salvar vides. Estem parlant de recursos públics per a salvar persones, per a salvar projectes personals, per ajudar a les nostres empreses. I això és el que demanem quan estem demanant que ens igualen a les comunitats autònomes a la mitjana. A la mitjana. És una proposta absolutament raonable, no és una proposta massa cara, i és una proposta que des del govern, ara, en aquests moments de crisi, hauria de veure en bons ulls, perquè l'únic que demanem és tindre les mateixes armes per a combatre amb els mateixos mitjans a aquesta pandèmia. Esta vesprada diu que es reunís el seu partit. Pot aventurar cap a on tirarà el sentit de vot finalment la setmana que ve en el Congrés? Jo el que li puc dir és que l'ambient des de Compromís, avui per avui, és de total indignació amb aquesta resposta totalment arrogant d'una ministra que, insistís, coneix ben bé el problema i sap que Compromís no s'inventa cap problema. El problema de l'infrafinançament i el problema que els valencians tenim 1.000 milions menys que la mitjana de comunitats autònomes per a poder combatre aquesta crisi, el coneix molt bé i, per tant, la resposta d'avui, en fi, no és de rebut. Estem més a prop, per tant, de l'abstenció o el no? Bueno, esta vesprada ho veurem, però no descartem cap altra proposta si no hi ha una rectificació del govern.